Vaig a fer una exposició sobre Ronaldo. Ronaldo es diu Ronaldo Luis Nazario Galima. Va néixer en Rio de Janeiro, Brasil, en l'any 1976. Va començar la seva vida deportiva en l'equip Cruzeiro en el 93. Amb 17 anys va firmar per l'equip holandès PSV Eindhoven. També va poder jugar entre els millors equips, entre els quals estan el Barça, l'Inter de Milà i el Real Madrid. Això no va bé.